Aquesta és la història d'en Raul i en Pere, un alpinista i un cineasta units per un somni comú, pujar per primera vegada una muntanya de més de 8.000 metres. Durant mesos, cineasta i alpinista es desplacen pel vast territori de l'Himalaya, a la recerca d'experiències vitals, per aclimatar tant físicament com mentalment. Un cop aclimatats, intenten pujar al Manaslu, una muntanya de 8.163 metres. No porten guia, ni xerpes, ni oxigen suplementari, i és el seu primer 8.000. Després de 5 mesos de viatge, 50 dies al Manaslu i 3 intents de cim, obtenen la seva recompensa, haver complert el somni de conèixer l'Himalaya i la seva gent. Ruski! Mira allà! Oh! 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 Oh!